Diu la llegenda que fa molt i molt de temps per les terres de Montblanc hi vivia un drac feroce que tenia morta de por a tota la població de la comarca. El drac, terrible, portava anys alimentant-se de persones i ramats sencers de bestiar i ningú podia viure tranquil. Preocupats per la situació, els habitants de Montblanc van pensar en donar al drac cada dia de menjar a una persona per intentar calmar-lo. El problema era trobar la persona que volgués sacrificar-se cada dia per ser devorada pel drac. Llavors, un dia, el rei va decidir buscar una solució al problema. Per poder portar una vida normal, havien d'aconseguir que el drac no tingués gana i per això es va decidir sortejar cada dia qui seria la persona que aniria a parar a l'estómac del drac. I així ho van fer, però la sort va voler que la primera víctima que li toqués ser devorada fos la filla del rei. La jove princesa era molt simpàtica, amable, bonica i elegant. Tenia el cor de tots els ciutadans robats i per aquest motiu centenars d'ells es van oferir per substituir-la. Però el rei, fidel a les seves decisions, molt adolorit, va acceptar que la seva filla era com qualsevol altre i que si li havia tocat hi tenia que anar. I amb tota la seva pena va enviar la seva estimada filla cap a la cova del drac per al seu sacrifici. Llavors, la jove donzella va sortir del castell per trobar-se amb la bèstia, mentre tot el poble mirava desconsolat i trist com la princesa es dirigia cap al sacrifici. Però de sobte, muntat en un cavall, va aparèixer un cavaller. El seu nom era Jordi i venia a salvar la princesa i a tota la població de Montblanc. Va lluitar de la manera més heroica i valenta que ningú mai va lluitar contra el drac. I finalment va aconseguir travessar-lo amb la seva llarga llança. D'aquesta manera el cavaller no només va vèncer el drac, alliberant a tota la població d'aquell honor, sinó que també va salvar a la princesa d'una mort segura. El rei agraït va oferir-li a la seva gentil filla en matrimoni, però el cavaller no va voler acceptar aquell honor. Va agafar el seu cavall i va marxar. Al cap d'uns dies, allà on el cavaller havia matat el drac, hi va néixer un roser de flors vermelles, com la sang del drac vençut. I catacric, catacrac, aquesta llegenda ja s'ha acabat.